Vinga, Oriol, endevina el jugador amb menys de 6 pistes, però aquest cop no el faràs tan ràpid. Som-hi. Era extrem esquerre. Neymar. No. Va ser entrenat per Ancelotti. Cristiano Ronaldo. No. Al final de la seva carrera va destacar a Itàlia. Al final de la seva carrera va destacar a Itàlia. La primera va ser extrema esquerra, amb Ancelotti i a Itàlia, no? Mm, és igual. Tira, una altra. Té més de 150 gols i 200 assistències, tot això jugant a l'elit. A l'elit. Extrema esquerra, eh? Hòstia. Un italià, tio. És que em venen jugadors italians, ara. Mm, Vols la següent? sí, perquè no ho sé. Va formar una dupla letal amb un holandès. Oh! Hòstia, el tinc. Ah! El tinc, tio. Oh, merda, el tinc. Quin surt el nom. Digues la següent. Digues la següent. I és famós per jugar al Bayern. Hòstia puta. Extrema esquerra, collons, el... Ribery, tio. Sí. Ribery, tio. Sí.